Quan anem al cinema, veiem a les persones en moviment, però a les pel·lícules això no passa amb la imatge. Algú sabria dir-me per què en el cinema podem arribar a veure les imatges en moviment? Jo, Endavant, Llum. perquè cada segon de pel·lícula passen 24 fotografies per la càmera i totes juntes sembla que es moguin. Exacte. Com que passen tan de pressa, als ulls no s'hi dona temps a separar-la. Molt bé, Llum. I això seria l'origen de l'invent que van fer els germans Lumière. Què fas, avi? Vine aquí, Llum, vine. Anirem a prendre la fresca per esperar l'hora de dinar. Allà estarem més bé. Tu havies fet cine, oi, avi? Sí, de jove. Cinema amateur, Què vol dir amateur? que no era la nostra feina, que ho fèiem com entreteniment. Aquí a Terrassa hi havia molta tradició de cineastes amateurs. Ah, sí? Sí, Seiem. seiem. Des dels anys 30 del segle passat es feien concursos. Hi havia un concurs que en deien del roll. Per què? Perquè era un rotllo. No. Bé, a vegades sí, però només durava 3 minuts. I li deien així perquè havies d'enviar el rotllo sense revelar. I a vegades, quan ho veies, hi havia sorpreses no gaire agradables. Jo de gran també vull fer cinema. Un dia m'ensenyaràs les pel·lícules que feies? No ho sé, em sembla que em farà una mica de vergonya. Va, jo les vull veure. Està bé, Llum, està bé. Un dia te les ensenyaré. Gràcies, avi. Ai, guapa, guapa. A veure, ja es pot saber de què es tracten les teves pel·lícules? Sí, hi havia una mica de tot, saps? Coses de família, coses de la natura. Fixeu-vos que tenim les 3 càmeres situades a la mateixa banda d'aquesta línia horitzontal que hem marcat entre vosaltres dos, que seríeu els personatges. Si tracem una línia imaginària entre els dos personatges, sempre que ens situem a un costat d'aquest angle de 180 graus, aconseguirem mantenir l'eix. I encara que féssim un primer pla dels personatges, l'efecte visual seria que un està mirant l'altre. I què passa si al fer el contraplà posem la càmera a l'altra banda d'aquest angle imaginari i ens saltem l'eix? M'agrada molt la teva pregunta, Llum. El que jo us explicaré són les normes generals del cinema, igual que les té la literatura, de com feu servir els punts suspensius, el punt i coma, però per escriure amb imatges doncs cal tenir coneixement de les normes. I sí que és veritat que hi ha hagut directors de cinema que s'han saltat aquestes normes per innovadors, per trencadors, però d'altres per desconeixement, cosa que no us passarà a vosaltres per haver tingut un bon professor com jo, no? I ser narrador no vol dir escriure el guió només. Narrador és també el muntador, que de fet és l'últim guionista. Narrador també és el sonidista. Narrador també és el director de fotografia, que treballa amb la il·luminació. Narrador és, evidentment, el director que coordina tot aquest equip creatiu. Vosaltres haureu de muntar també equips creatius perquè tothom ha de fer la mateixa pel·lícula. Cap pregunta? M'han dit que els anys que passem a l'ESCAC són molt absorbents i que gairebé no tenim temps per fer res. Sí, això també ho he escoltat jo. De fet, aquí a l'escola us vampiritzarem la vida. L'escola com a tal no és màgia, no és Hogwarts. Aquí heu de canviar el concepte de màgia per treball, per esforç. Aquí heu de sacrificar moltes coses de la vostra vida per tal de dedicar-vos a narrar històries i dedicant tot el vostre temps a aprofitar tots els recursos que us dona l'escola. Ser una escola reconeguda a nivell internacional no surt, per no res, no és màgia, tot i que la comparació amb la màgia és interessant que la puguem fer, perquè sou la generació Harry Potter i...
dia, benvinguda, citem. Si m'acompanyes, t'ensenyo les instal·lacions. D'acord. Així, ja has acabat l'escac? Sí, i ara m'agradaria fer alguna especialització. Molt bé. Bon dia, Josep. Ens permets un segon? Doncs a l'escola impartim 3 graus. Grau en multimèdia, grau en disseny i desenvolupament de videojocs i grau en disseny, animació i art digital. Aquest últim seria el que m'interessaria a mi, el d'animació i efectes visuals, especialment el 3D. Si voleu, precisament, estem preparant uns projectes de 3D que us podem ensenyar. Sí, sisplau. David, pots apagar el llum, si us plau? Hola, bon dia. Vidal? Sí. Hola, mira Clàudia. Passem. Amb les descripcions que ens has fet, hem fet diverses propostes. Una d'elles són aquestes. Ah, vale. Potser el més complicat siguin els pisos particulars, oi? Sí, realment és difícil trobar exactament allò que diu el guió. Bé, si no hauré de convèncer el productor perquè ens deixi construir decorats aquí als platós del parc. Que tingui sort. Gràcies. Tenim 4 platós, 2 de grans i 2 de petits. Ara anirem cap al plató número 3, que és el que tu utilitzaràs. És una mica laberint, però t'hi acostumaràs de seguida. Bueno. Aquest és el plató més gran que tenim, uns 1.260 metres quadrats, uns 30 per 40 i uns 275 quilowatts de potència. Què et sembla? En tindràs prou? Que si en tindré prou, la meva primera pel·lícula i poder gaudir d'unes instal·lacions com aquestes... Uf. Perquè heu de muntar un decorat molt gran o què? No, varis de no massa grans, però aquí m'hi caben tots a sobres. Saps què? Que en lloc d'una pel·lícula n'hauràs de fer 2. Això! Hola, bona nit. Avui tenim la satisfacció de tenir entre nosaltres a la Llum Vidal, una directora terrassenca que avui ens presenta el seu primer llargmetratge. Bona nit, Llum. Bona nit a tothom. Què ens pots dir d'aquesta primera experiència amb el teu primer llargmetratge? Bé, jo no vull parlar massa de la meva pel·lícula perquè prefereixo que es presenti per ella mateixa, però sí vull dir-vos que és per mi un orgull poder presentar i estrenar la pel·lícula a la meva ciutat i en aquest cinema centenari que tantes hores he passat de la meva vida. No ha estat fàcil arribar fins aquí, però per mi ha estat una experiència molt intensa que vull compartir amb tots vosaltres. I espero que us agradi molt la pel·lícula.
Gràcies a vosaltres per convidar-me. Benvinguda. Gràcies. Endavant, que comencem de seguida. Benvinguts, 3 i dintre. La nostra convidada d'avui, la directora de cinema Llum Vidal, va néixer a Terrassa i ha desenvolupat bona part de la seva ja extensa carrera com a directora de cinema a la nostra ciutat. Llum, com és? A què es deu aquesta professió de terrassenquisme a la teva trajectòria? Bé, no m'ha fet falta moure'm. A Terrassa no només he pogut cursar els meus estudis de cinema, sinó que també he trobat els mitjans, els tècnics i les empreses necessàries per dur a terme els meus projectes. I no només a nivell tècnic, diria. I tant. Actrius i actors terrassencs han participat en les meves pel·lícules. He fet documentals sobre personatges terrassencs i he adaptat novel·les de coneguts escriptors de la nostra ciutat. Per tant, podríem parlar d'una vida de cinema a Terrassa. Exacte. Per cert, la teva darrera pel·lícula, La ciutat del fum, una pel·lícula adaptada de la novel·la d'en Vicenç Villatoro. Com va anar el rodatge? Perfecte. En Vicenç va participar, ens va ajudar en tot moment. És una persona encantadora. Canvi. És que és el que necessita el cinema per preservar-se. Baixa temperatura i poca humitat. I això és crear aquest... Això és el que... Aquí. Aquí. Endavant. Aquesta és una de les càmeres on tenim tot el material de cel·luloid conservat, positius, negatius, tot a baixa temperatura, amb molt poca humitat, que és el que ajuda a que les pel·lícules es conservin per dècades. La primera pel·lícula que tenim aquí és de 1902, doncs imagina't si fa quant temps. Si fa anys. I aleshores aquí tenim espai reservat per les teves pel·lícules, que també forma part del patrimoni del país, on es veuen tradicions, costums, paisatges, arquitectura, etc. I tot això és el que conserva la memòria del cinema. És emocionant. Doncs aquí, per exemple, s'està inspeccionant una bobina per veure si hi ha algun tipus de defecte i per conèixer quin és l'estat de conservació. I aquí s'està catalogant per obrir la fitxa, que és la que al final queda amb tot l'estat de què tenim, què és i en quin estat està. I, per tant, això és el que garanteix i el que defineix la vida futura de la pel·lícula. Doncs ara anem cap a la sala de restauració digital, que és el futur de la conservació, el segle XXI. Endavant. Aquí, per exemple, tenim l'escàner digital, que és el que ens permet transferir les imatges de cel·luloid al futur digital. I aleshores, un cop s'ha fet aquest transfer, les imatges ja digitalitzades passen en aquesta altra sala on el que s'està fent, aquí, el que s'està fent és restaurar, reincorporar, retocar qualsevol fotograma que hagi estat perjudicat pel pas del temps. I a partir d'aquí, aleshores... I ara, amb això del digital, ha canviat tant? Ha canviat radicalment, estem en una altra dimensió tan apassionant com incerta, perquè el digital ningú sap quin futur acabarà tenint. Que vaig arribar a veure aquí. Ha canviat una mica. Bona tarda, avui tenim amb nosaltres la Llum Vidal, la reconeguda directora de cinema que segurament molts de vosaltres coneixereu i que va descobrir el món de la imatge precisament fent l'assignatura de cinema i audiovisuals que des de fa molts anys, més de 50 ja, fem aquí a la nostra escola. Benvinguda, Llum, gràcies per venir. És un honor que hagis vingut aquí a compartir una de les teves pel·lícules amb nosaltres. Però abans d'això, aprofitant que ara estem al pati de butaques del cinema de l'escola, quins records et venen a la memòria de la teva estada aquí al Joan 23?
Una cosa que recordo perfectament és la resposta que vaig donar al professor sobre una pregunta que ara vull que algú dels més joves me la respongui. A veure, si algú em sap dir per què al cinema aconseguim les imatges en moviment. Jo, perquè cada segon de pel·lícula passen 24 fotografies per la càmera i totes juntes sembla que es moguin. Molt bé, a l'anar tan de pressa, els nostres ulls no les separen i es crea una sensació de moviment.